I ja estem així, aquí. Yep. Bon dia a tots, família Hell Contest. Veureu, així estem dissabte al matí treballant, òbviament. En una casalleta. Y cómo no, bitets. En uns bitets alrededor. Pero bueno, lo que vull informar-vos és que estem contactant ara mateix, bueno, que ja duguem una setmana o dos, no? Fa que la primera carta que els enviarem a la Universitat de Nuevo México del Chile. No, sí, hi ha una universitat del Chile de Nuevo México, és al·lucinant. I bueno, ja mos han respost i ahí estem ara enviant-los un altre correu. En veritat el que busquem és que tant nosaltres anar allí a veure la universitat i òbviament fer família, fer col·legueu, i també que vinguin ells i a ser possible, si imagineu que mos avala la Universitat del Chile de Nuevo México, mos caguem damunt. Y bueno, en ello estamos, així que bueno, anirem informant-vos, família, no serem a perdre detall de qualsevol cosa que fem per a este 2020. Una per una anirem gravant-les i pujant-les. Així estem ahí. A muerte. Vale, família, a descansar i bon cap de setmana a tots.